La Ràpita, província de Tarragona. Comarca Montsià, població 14.931 habitants. Destacat: un perfil costaner amb platges de gran categoria, un bon nombre de rutes que permeten descobrir la varietat paisatgística i natural de la zona, construccions emblemàtiques com la glorieta neoclàssica, que ofereix, a més, unes magnífiques vistes, i una cuina de mar que atorga el merescut protagonisme al llagostí i a la galera. Són alguns dels al·licients de la Ràpita. Imprescindible: banyar-se a les platges, assistir a la subhasta de peix, contemplar el paisatge des de la glorieta. Festa Major, finals de juliol.